Sofia Peresa, Olga Peresa, Sofia piano, Olga poesia. I llegim poesies. Anet camamilla i xiringuilla. Quan plou i fa sol i les bruixes es pentinen, tot és fresc i tot brilla, tot és net i el món es pilla. Pom d'Anet du la pubilla i un dolç collaret de camamilla, només amb buquet de flors s'abilla. On és el fadrinet que estima sa filla? Preparat en té un remet ben fresc de xiringuilla. Quan plou i fa sol, les bruixes s'inspiren.